graba, graba. Saluda, hombre, al público. Espero que no posi veu, perquè s'està gravant. En plan recio, en plan recio. Mira-lo. Va justet per ell. Que feu molt gran, eh? Hosti, i ara no em puc moure, l'he de gravar des d'aquí. Sí, aquí mi pierna no cabría. Puja, puja. Ok. Encara 50, passa si vols. Sortiràs al vídeo. Ahora cierra la puerta. Ahora ponme que se va la puerta.